A continuació, i finalment veurem com crear la bibliografia Mendeley al nostre Word. Primerament, ens situarem al menú Referències per localitzar el plugin de Mendeley que hem instal·lat, per poder localitzar els documents que volem citar i que prèviament haurem d'haver importat al nostre Reference Manager. Ens situarem amb el cursor al punt on volem insertar la cita i a través de les col·leccions podrem buscar aquells documents que volem. Podem anar baixant fins que localitzem el que necessitem o també a través de la lupa podem començar a teclejar les primeres paraules del títol o del nom de l'autor i podem marcar una referència únicament o si són diverses referències les que donen suport a aquesta idea que volem citar, també les podem marcar. Aquí ara mateix estarem insertant 3 cites i ens apareixen just aquí, el punt on nosaltres la volíem, amb estil APA. Aquí a Citation Style veureu que per defecte l'estil amb què se cita és la 7a edició de l'APA, que ja és correcte perquè és l'estil que utilitzem a l'UBIC. Tornarem a Referències. Un altre exemple, en aquest cas de cita literal. Quan escriviu tot un text entre cometes que és copiat literalment, hem de citar, a més, la pàgina exacta del document on es troba. I per fer-ho, el procediment és el mateix. Simplement afegim la cita, ens hi posem a sobre i fem clic a sobre perquè se'ns desplegui aquesta opció de pàgina i Save Changes. I veieu que aquí ja se us ha afegit també el número de pàgina. Finalment, per afegir la llista de bibliografia de tot això que hem citat, farem clic a More, Insert Bibliography i Continue. I ens apareixerà tota la llista de referències de tot allò que hem citat al llarg del treball. Si anem fent canvis mentre anem fent el treball i, per exemple, aquesta cita la volem eliminar, farem clic a sobre, quan la localitzem aquí, amb la creueta, la traiem. També en podríem afegir i per actualitzar la llista de bibliografia final, Update from Library.